Som els nens i nenes de quart de primària i ara us els presento. La Martina, la Dèlia, en Pau i jo, en Tomàs, de l'Escola La Salle de Santa Coloma de Farners. A continuació us presentarem el nostre experiment. És senzill però sorprenent, per això es titula La bossa màgica. Material necessari: una bossa de plàstic transparent que es tanqui hermèticament, llàpids de colors en punta afilada, aigua, que per això estem al costat de la pica, i una palangana o balleda grossa pel final. Primer pas. Omplim la bossa de plàstic amb l'aigua. Ara tenim que tancar la bossa. Què creieu que passarà si punxem la bossa amb els llàpids de colors? El normal és que l'aigua es vessi. Però si punxem per dalt, per on no hi ha aigua, no passarà res. Atents, doncs. Ara perforarem la bossa amb un llapis de colors. Ho podem posar en diferents maneres. Que és impressionant? Ara traurem els llàpids de colors. Un moment! No és qüestió de màgia, sinó de química de polímers. El que passa és que les bosses de plàstic estan fetes de cadenes de molècules i quan perforem la bossa amb el llapis, les cadenes de molècules es separen però no es trenquen. És com si les cadenes de molècules treballessin operativament com nosaltres.